formaves orquestes i cobles, però he descobert una faceta teva que no. No sé si ja vol dir. Doncs que tens contacte amb el cantó de Lleida, els cantons de Tarragona, fas concerts, és limitat de coses que si la tracta d'anomenar. Jo soc la Carme Pinyosa, presidenta de l'Associació Sardanista del Masnou. A més, en el món sardanista em coneixen com la Carme Pur. La Carme Pur del Masnou, era el meu correu electrònic. Jo faig vídeos, de dir, mira, fer fotografia i després faig vídeos. O sigui, començo pel final. Vols que parlem d'internet? Bueno. La meva pàgina web, el meu canal de YouTube, amb el nom de Carme Blum, té més de 375 vídeos que són d'arres. 375. L'últim dia que vaig veure la pàgina, que va ser la setmana passada, tenia 155.527 visualitzacions. Això què vol dir? Vol dir que quan una persona veu un vídeo meu des del seu ordinador, quan torna a veure el mateix vídeo amb el seu mateix ordinador, ja no queda computat. Per tant, diferents persones o diferents ordinadors s'han vist 155.527 vegades al meu canal. Tinc 95 persones que em segueixen, 95 subscriptors. Aquests 95 subscriptors tenen correu electrònic a casa seva i quan arriba jo penjo un vídeo nou i automàticament a ells els arriba un correu electrònic. Què posa? La Carme Brum acaba de penjar un vídeo nou i els hi arriba l'enllaç i el poden veure directament a casa seva. Després, més vist. I l'han vist 6.063 persones. La demografia d'aquesta de visites ve des d'aquí, d'Espanya, França, Estats Units, Alemanya i Regne Unit. Això són els més vistos. També n'hi ha de tots els continents. Sabeu per què? Voleu que us ho expliqui? Perquè tenim molt català fora de casa. Molt bé. I senyora, què passa? Jo els meus vídeos, per exemple, vaig a Mataró, al plec. Faig un vídeo. Jo poso Mataró, al plec de Mataró, 2013. 2011. O sigui, ho faig molt fàcil perquè la gent pugui detectar-ho. Una persona està als Estats Units i diu, jo sóc de Mataró, tinc enllorança de Mataró, posa'm Mataró. I què els hi surt? El meu vídeo. Els meus vídeos, per què ho faig? Per què faig els meus vídeos? Primerament perquè m'agrada. M'agrada molt. A part d'això, doncs pel futur immediat. Perquè m'agradaria molt, moltíssim, que una vegada jo no ja hi fos, els meus vídeos quedaran. Quan jo no hi sigui, els vídeos sí que hi seran. I a l'opinió doncs haurà algun nen o alguna nena en algun país, aquí a Catalunya, que us posarà un dia a internet i veurà un vídeo dels meus. I poder, només poder, s'enganxarà i li dirà les sardanes, escoltaran. Perquè els meus vídeos porten de fons una sardana. Si tu ho mires, però també escoltes una sardana. Només que de tots els meus vídeos que jo he penjat hi hagi un nen, un sol, que s'enganxi, jo ja m'heu passat, és pel meu ahir, no? Jo vaig començar a fer la descoberta de la sardana als 12 anys. Tenia 12, o sigui, això vol dir el 58, 68 o el 70, l'any 70. Resulta que hi havia una veïna que els diumenges posava sardanes i em despertava amb aquesta música, em despertava. I jo pensava, mira quina música més maca, no? I això els diumenges, tots els diumenges. I un dia, sortint de missa, perquè a casa em feia la missa, sí, sortint de missa, vaig sentir aquesta música al carrer. Ui, dic jo aquesta música la conec. I m'hi vaig anar a buscar. I la meva sorpresa va ser que es podia ballar. Perquè clar, jo no ho havia vist mai. I resulta que aquella música es ballava. I jo vaig veure que havia
una rotllana enorme, una rotllana molt gran, i que la gent fas les mans i anàvem puntejant, anàvem fent els passos. I jo em vaig posar darrere d'una senyora, darrere, res de dintre de la rotllana, jo darrere d'una senyora i vaig començar a fer el mateix. Jo, en aquella època no tenia rotllana. I anava fent el mateix, anava fent el mateix. I em va venir un de l'organització quan es va acabar la sardana i em diu, què t'agrada ballar sardana? Diu, sí. Dic, això són sardanes? Dic, o sigui, jo no sabia ni que es deien sardanes. O sigui, no tenia ni idea. I diu, què em vols venir a aprendre? Dic, ah, bueno. Dic, quan? I em van dir els dissabtes al matí. Doncs jo, dissabte al matí, aprendre ballar sardanes. Però no, com ensenyen ara. No. Pujada sobre d'una cadira. O sigui, a mi m'agafava una cadira d'aquelles antigues, quadrades, i ens posaven a sobre d'una cadira a puntejar. Perquè si feia dues passes més grans del compte, queies. Aleshores, procuraves no caure, però clar, si queies, no podia ser. Bueno, i així pues, va ser quan vaig començar jo a ballar sardanes. Van passar dos anys, no? I els senyors que em van ensenyar a ballar sardanes, no només em van ensenyar a ballar-les, em van ensenyar a estimar-les. O sigui, jo tinc una estimació per la sardana que per mi la sardana és... Només tinc una paraula per aquesta... Això és tot. O sigui, per mi la sardana és tot. Va, molts i molts anys. Ara no és nou. O sigui, hem dit que per què aquest senyor ha dit que es feien moltes sardanes a Barcelona. 40 i pico, una setmana, no? Però jo diria que és que se'n feien tantes a Barcelona perquè pels poblets del rodador no se'n feien. Perquè jo recordi, en el meu poble només es feien sardanes dos cops l'any. Van a la festa major i el dia de l'aniversari. Res més. Aleshores, què passa? Aquests dos dies a l'any s'omplia de gent. Perquè, clar, no hi havia res més. I s'omplia i estaven a les places a reposar. Ara què passa? Hi ha a Masnou, jo parlo de Masnou, no ho poden. Fem una ballada al mes. Quan el mes que a fèria no poden anar, pel que sigui, quan és igual. El diumenge que ve em farà Vilassar, o el diumenge que ve em farà Premià, o el diumenge que ve em farà Badalona o Mataró. Aleshores, ja no és allò de dir, vaig esperar mig any per ballar sardanes, no? Perquè l'altra setmana pots ballar tranquil·lament, o per altre lloc. Aleshores, la gent es reparteix i també, doncs, atxa, esquiar. Abans la gent no anava a esquiar, només anava als quatre rics. Ara tothom té el forfait i se'n va a esquiar a l'hivern. O se'n va a les discoteques. Jo també havia anat a la discoteca. Jo, a la meva època, clar, jo a les discoteques me les coneixia totes, però després on m'hi anava i m'anava a ballar sardanes. El que volia ballar sardanes. Perquè jo volia ballar sardanes. Què no vols? Però no hi vas. També hi ha els jocs, internet, tot això no hi era abans. Però posen l'excusa de que no, perquè clar, estan dormint, però... No. Sabeu quantes colles sardanistes tenim a tot Catalunya? Tenim més de 100 colles. Tu podries dir-ho. 120. 120 colles sardanistes. El dia més gran, quants anys té? 30? Si arriba. No hi ha més. 35? 35 anys, el més gran. I el més petit, 6 anys. No? 6 anys, el més petit. 120 colles. Feu números. No sabien quants n'hi ha. Què passa? Que tots els que anem de ple ens vam queixar que aquesta joventut no va pels altres. Doncs ja s'ha acabat això. Ara resulta que s'han ajuntat 3-4 colles d'arreu, de Barcelona. Això passa en totes les províncies de Barcelona, Barcelona, Lleida, Girona. I s'ha obert una pàgina al Facebook que es diu, ja ens la trobo, que es diu El jovent també anem de ple. I allà hi queda. I cada setmana s'ha ajuntat, però potser doncs només poden anar tres, només poden dos, perquè també estudien i també treballen. Què passa? Que tota la colla no pot anar per fer una rotllada. Doncs s'ha ajuntat diverses colles i s'ha fet de res. I queden estar per allà, porta el pipi i es queda allà tot el dia. I des d'ara doncs veiem colles joves als només hagués de parlar de l'Aprenc del Masnou, no sé si el coneixeu. Aquest any vam venir 4 colles, jo, contentíssima, molt contenta.
llavors. Ara, si se'n va, no li se'n va més el topet. Però els que no poden marxar, diuen, què fan avui al poble? Ostres, hi ha sardanes. Anem a passejar fins a les sardanes, ens estem allà una estoneta, anem a fer un vermutet i tal. De, a l'hora de fer nosaltres la recaudació de les vegades, nosaltres pensàvem que com que hi havia tanta gent, faríem més. Doncs pues no. O ens pensàvem que amb la crisi faríem menys. Doncs pues no. Més o menys, fem el mateix. Perquè la gent amb la crisi dona menys diners. Però com que ve més gent, ens equilibrem. Equilibrat. O sigui, la mà de mi. Després, nosaltres fem 12 ballats a l'any, ja ho he dit, fem un sopar sardanista. Fem l'aniversari tan vermut i fem l'aplec en tres pobles. L'aplec ens està creant furor de participació de sardanista. Només al matí van passar més de 600 persones. Van venir dos autocars. Un de Cerdanyol, que van ajuntar gent de pobles del costat, i del Morell, el tarragonès. Els del Morell ja fa 3 anys que ens venen. Només us haig de dir que el dinar de germanor del 2011 érem 135 persones. El del 2012 érem 150. I el de enguany, el del 2013, érem 209 persones dinant. O sigui, ja vam tindre que dir, donar targetes a restaurants, que marxés la gent que es va decidir, doncs que cada any la sardana d'estrena, si es podia fer estrenes, clar, la sardana d'estrena seria a una entitat del poble. Perquè així involucrem aquella entitat que participi a en el nostre ple. I així, d'aquesta manera, aquesta entitat uneix el món sardanista i el sardanisme. Perquè al poble tenim 90 i escaig d'entitats i no n'hi ha ni una que vingui a l'Opera. Ni una. O sigui, el que ja no es veu, ni són. Han marxat de càmping. Doncs va dir, almenys una entitat a l'any ens ve a l'Opera, els hi fem una estrena de sardana i gaudeix de l'ambient, de la música, de les amistats, perquè un crida l'altre, un crida l'altre. Només, sense anar més lluny, l'any passat, la sardana va dedicada a Disma. Disma és els disminuïts físics del poble. Aleshores jo vaig anar una miqueta més enllà, sí, com arriba el meu egoisme. Vaig voler que aquests nens i nenes que tenim en el poble del síndrome de Down, autistes i subnormalitat lleu, vaig voler que a més de veure, tindre una sardana per ells, vaig voler que la ballessin. Això que comportava? Que es tenia d'ensenyar a ballar sardanes a aquests nens. Jo treballo, prego a les 4 de la tarda, a treballar, treballo de peu, els preus inflats, les cames inflades, i a 4:45, sense dinar, només em treia la bata, posava les espardenyes, i m'anava a ensenyar una hora i mitja d'aquests nens. El dia de l'estrena de la... dia del ple. El dia del ple va ser molt maco, perquè jo vaig dir, bueno, vull que tothom participi amb els nens, perquè aquests nens, això és integrar-se a la societat. I em van dir, sí, sí, els nens que es posin al mig de la rotllana, faig una rotllana al mig i nosaltres ens posem tots al voltant. No! Què dius? Dic, jo el que volem és que aquests nens s'integrin. Doncs per integrar-se hem d'estar barrejats. O sigui, jo vull començar la rotllana amb ells sols, començar-ho. Però després la gent que es vagi afegint a la mateixa rotllana i a l'acabar, que sigui una gran rotllana de germanor. Perquè aquests nens vegin que tothom és igual, igual que ells o ells, igual que nosaltres. I així va ser una experiència molt, molt còmoda. De les que vau estar allà a nosaltres, va ser una experiència que també vau ballar en aquella rotllana, va ser molt, molt mal. Després, a l'hora de despedir-nos, que vam dir, bueno, ja està, ja s'ha acabat. Doncs va ser plorar amb tots. Perquè aquests nens són molt agraïts, o sigui, quan et diuen t'estimen, ho diuen de ser. No diuen t'estimen i després et donen una patada. No, t'estimen de veritat. El conveni amb l'Ajuntament. Bueno, hem renovat, hi ha retallades de cultura i nosaltres, de moment, no ens afecta. Com és nou, no ens afecta. Tot
els socis i amb les aportacions de l'educació i de la comissió de drets que fa d'intermediari amb la Generalitat. No podem esperar que ens caiguin els diners del cel. Per tant, s'ha de buscar sense defallir. Volia parlar de capital de la Sardana o ciutat pública. Però aquí tenim el senyor president i no sé, em fa por. Ciutat pública és morta. Ja ho sé. Però abans que es morís, la menta va tindre molta feina. I jo volia tenir aquí una miqueta d'explicació. Jo vaig venir a Mataró 2009, ciutat pública, a tots els actes que vaig poder venir perquè jo volia fer Masnou 2012. Ciutat pública. Us en recordeu? El 2012 aquí hi va haver? Res. 2012 va passar per alt. Va haver 2011 a Morganyà i 2012... Bueno, tenia que ser Masnou. I Masnou no va poder ser. Masnou va estar durant 8 mesos lluitant. L'Ajuntament estaven contentíssims, però no havien diners. Ens van dir, si pot ser, per l'altre any, millor. Vaig anar a buscar una entitat que únicament teníem un compositor de sardanes, que són inèdites perquè no les he escoltat mai, aquestes sardanes. No s'han escoltat, o sigui, ningú sap com som, ni com som, ni res. Però aquest compositor era íntim amic de Lluís Millet, el del Palau de la Música, no l'altre. I sempre estàvem lligats. I aquest senyor ens va escriure, no sé si van ser 12 sardanes. Un concert, la primera part del concert amb les sardanes d'aquest senyor, aquesta entitat ens donava 10.000 euros. Només per això. Ens donava 10.000 euros. Em vaig anar a veure els senyors de la Federació Sardanista de Catalunya i em van dir que la ciutat Pubilla era morta, que ja l'havien enterrada i que ja no es mor. I que a partir d'ara, doncs, seria un capital de la Sardana. Que si volia ser Masnou, capital de la Sardana. És o no és? Però no, ho puc corroborar. I jo vaig dir, ui, jo això no ho conec. Dic, jo m'estimo més que primer sigui un altre poble, que sigui, que ho miri, que ho faci, jo aniré a mirar, i si m'agrada, doncs ja farem tractes, però de moment, diu, a mi ja sabeu tots que si tant pugui, el capital de l'estat de Castanyes, Arenys de Munt. Jo, doncs, vaig voler plegar, perquè jo em vaig fer presidenta de l'Agrupació Sardanista del Masnou només per una cosa, perquè Masnou fos ciutat pública. Per què? Perquè resulta que de l'any 75 es va fer un monument a la sardana, perquè els que eren els antics que hi havia van veure el de Calella, el de Nacional, oi, mira, que macos els monuments, nosaltres també volem un monument. Però què passa? Que aquest monument no havien diners per fer-lo. I van anar demanant diners a totes les cases, o sigui, picant el timbre de totes les cases, anaven amb la barretina, recollint, jo també era petita, i jo vaig buidar amb un tornadil, pam! Per donar diners al monument de la Sardana. O sigui, el monument de la Sardana que tenim al meu poble no és ni de l'Agrupació Sardanista ni és de l'Ajuntament, és de tot el poble, perquè tot el poble va col·laborar amb aquell monument. Què passa? Que jo vaig veure que faltava alguna cosa. Què faltava? Faltava la placa. La placa de Ciutat Pública. Jo dic, jo vull aquesta placa enganxada en aquest monument. I quan em van dir que aquella ciutat pública era morta, jo volia morir. Em volia morir, perquè jo m'he posat aquí. Per això, ja no podrà ser mai més, jo què faig aquí? Doncs plego. I al final no vaig plegar perquè vaig entendre que no tot és ciutat pública o no tot és capital de la Sardana, sinó que és més. I jo vaig entendre que el meu poble ho necessitava. Ningú és prescindible, perquè el que fa un dia el puig, un altre es posarà al meu post, espero. Espero que no tingui que donar els trastos a l'Ajuntament i ja us ho fareu. Espero que algú em substitueixi. De moment ho tinc cru, perquè soc la més jove i els altres
Tots són de 75 cap amunt, els que tinc. Però bé, em falta dir, col·laboro amb diversos aplecs de tot Catalunya. Estic col·laborant, soc organitzadora i col·laboradora de l'aplec del Morell, perquè va començar el primer any, aquest any és el que fa 5. Vaig anar al primer, 5 obrets, fatal. Els hi vaig agafar el micro, vaig dir, deixeu el micro, sisplau, per encoratjar-los, felicitar-los, i per dir-los que és una feina molt feixuga, perquè costa molt de un aplec, perquè no és cosa de dies, sinó és cosa de mesos. Cada diumenge a la tarda ensenya a ballar sardanes i ensenya country. I fa dos countries i una sardana. Dos countries i una sardana. I està així. Jo he anat, perquè m'ha dit ben, jo he anat un mes de juliol, allà un diumenge que m'han convidat a dinar amb ells. I he estat allà i van, una bogeria, una de gent. I esclar, quan va ser el meu aplec, quan va venir un autocar, dic, oh, un autocar. Jo tenia el meu vicepresident, que la seva gran il·lusió, que era fundador, era veure venir un autocar a l'aplec. Aquest senyor, el primer aplec, quan va arribar a l'aplec, a l'autocar, va dir, ja em puc morir. I els 3 mesos era mort. Els 3 mesos era mort. I bueno, estan molt agraïts amb mi. I cada any, doncs, cavall. Toca de cavall. I jo també els hi busco les fatanes d'estrena. També els hi busco. Aquest any les fatanes d'estrena és de Ferran Carballido, que és el tamborí, Flaviol, dels Montbrins. Una setmana preciosa. L'he escoltada, és preciosa. Molt maca. I bueno. I també et cuides de l'aplec de Sant Andreu. Bueno, de l'aplec de Sant Andreu és de 7 pobles. Està organitzat per 7 pobles i és entre els 7 pobles que ho fem. La despesa no és tan... no és de pagar tant. També aquest any, la setmana que ve, m'encarrego també... No, no m'encarrego. Només ajudo, ajudaré a l'organització i a... està per allà Benet Novarets i tot això, el primer aplec de l'Hospitalet de la Torràs. Només us vull dir que jo soc membre de l'ADC, de la sectorial Sardanes per la Independència. N'hi ha molta gent apuntada, membre actiu, o sigui, treballant per la independència i per les sardanes per la independència. Quan em va fer la presentació, abans de la presentació, em vaig tirar 2 mesos anant a les dobles ballades, a plecs, ballades normals, de tot arreu que jo anava, demanant el micro en el moment que hi havia més gent, o sigui, que era en el moment que tocàvem les 3 cobles o les 2 cobles, quan acabàvem de tocar, que llavors estaria que vosaltres ja estava així, jo demanava el micro, micro a la boca, i anunciava la presentació de Sardanes per la Independència pel dia 3 de març, a Cornellà de Llobregat, a la plaça de l'Església. I els deia, els encoratjava a tothom que hi anés. I també feia crida als músics perquè necessitàvem metall, perquè la fusta, el tema fusta ja el teníem tot, però ens faltava metall. I bueno, hi vaig aconseguir algun. Algun que se'n va aconseguir. Després també em van fer una entrevista a Ràdio Tàrrega, una entrevista a Ràdio Sants, també. I bueno, i després també jo vaig fer el meu propi manifest en la meva ballada i aquest manifest el vaig penjar a internet i me'l van veure doncs unes 500 de persones. O sigui, jo penso que s'està fent una bona tasca, volem molta gent s'apunti, perquè què vol dir apuntar-se a Sardanes per la Independència? Vol dir que sardanes, són sardanes, estem tots allà, tots hem de fer pinya i tots ens anem d'anar tots cap a un mateix lloc, cap a on? Cap a un estat propi, cap a una independència. Visca Catalunya. Visca. A veure, jo faré dues preguntes ara i que deixeu o la veu.
per exemple, comencem per la tarda. Sí. No, tu has comentat el tema de la planificació, això que és fantàstic, eh? Això és una feina importantíssima. Però esclar, avui també el lema era dinamar què, no? Aleshores, des del teu, ja sí, el teu punt de vista és totalment optimista i amb unes ganes i una il·lusió que tens que a mi m'envia personalment. Però, com ho veus? Molt bé. Ah, ja ho sé. Jo ho veig aviam. Però ja, ja saps que hi ha una... Mira, mira, Maria, mira. Quan jo era petitona, molt petita, 12, 13 anys, havia molta gent gran que ja no la passa. Aquella gent gran, ja no hi és, però n'hi ha una altra. I una altra, i una altra, i una altra, i jo m'estic fent gran, també seré gran. Normalment, els nens aprenen quan són petits, a les sardanes, arriba un punt de la seva vida que no en ballen. Per què? Perquè han de pagar hipoteques, tenen fills, aquests fills els han de portar al futbol, els han de portar a natació, els han de portar cap aquí, cap allà, tenen la caseta a la muntanya, han d'anar a la caseta a la muntanya, no poden anar a les sardanes, van a la caseta a la muntanya o a la platja. Però arriba un moment que aquests nens creixen i aleshores el matrimoni es troba, si és sol matrimoni o el lloc, què passa? Se separen, hi ha molta separació, no es moda. Ara el que no és molt, el que no vulgui donar-ho és el matrimoni que va junt. Doncs, aleshores què passa? Que dius, oi, jo me'n recordo que ballava sardanes. I que i es tornen a reenganxar. Tornen a reenganxar. I a més, jo no pateixo gens perquè tenim molts músics joves, molts compositors joves. A mi ja diu de, que a ell li agrada molt els compositors antics, els, tot el que ell escoltava quan ell era jove. Jo sóc d'un altre parell. Jo sóc del parell que, per exemple, si es fa una parell, es fa una ballada, sisplau, hem de posar sardanes de compositors vius, dels que estan vius. Perquè si no posem sardanes d'ells en les places o en els albergs, per què hem de fer sardanes? No ho faran, deixaran de fer-ne. I no convé, perquè a lo millor ara no ens agrada, a algú no els agrada, però d'aquí 40 o 50 anys aquelles sardanes, no totes, seran guapíssimes, seran unes sardanes precioses. Perquè no totes les que va fer en Morera, o totes les que va fer en Garreta, o totes les que... O sigui, hi ha unes quantes que són les famoses. Però i les que estan llançades? Moltes? Que ningú les ha escoltades? Doncs això aquí passarà exactament el mateix. I sardanes sempre n'hi haurà. Sabeu des de quan fa que diuen que les sardanes s'està morint? Sabeu des de quan? Des del 1929. S'ha mort? No. Es morirà? No. Déu-n'hi-do. O sigui, mentre jo sigui viva, la sardana no es morirà. Això us ho garanteixo jo. No em dóna la gana que es mori la sardana. La sardana és viva i ben viva. Molt bé.